No, són dues bones persones, que ja no és tan normal trobar-te dues bones persones. Una és complicat, dos més, que crec que tenen molta por i moltes ganes de tornar a començar, de tornar-ho a provar. Completament. Sempre que és un text contemporani també passa una mica que et queda molt més, t'acostuma a quedar molt més a prop, no? Sí. I com que són personatges bons i nosaltres som bons, no? Són bones persones. Som bones persones, no? Ja, físicament no. Físicament he fet un treball de deixar-me molt com a... perquè jo estic molt fort, llavors he fet un treball de deixar-me, no? Perquè aquest personatge no tenia cap sentit que tingués... No, jo crec que sí, que m'assemblo bastant al personatge. Jo la Mar la vaig conèixer... Vam estudiar al mateix lloc, però tampoc no en parlava perquè jo era de cursos inferiors, llavors ella anava com així, altiva. Sí. No, treballar amb la Mar és un gustasso, perquè és molt bona actriu, és molt treballadora. És que és bona actriu, és bona treballadora i me l'estimo, clar, jo no soc objectiu amb això. Amb el David, la veritat és que... La veritat és té les seves coses, a veure. És veritat. Les seves coses, però són coses que es poden portar tranquil·lament. Espera, home. Espera, que ara ve el gir, ara ve el gir. Però sí que és una... A part que és bon actor, és una de les persones amb qui tinc una confiança absoluta. Jo no, perquè sóc miop, però... I ets com... Sí, i crec que, no sé si com el concepte que entenem d'amor a primera vista, però sí que he tingut a vegades aquesta sensació amb poques persones, però amb algunes de... També jo era més enamoradís, però... Em voler follar a primera vista, sí. L'amor... Home, connexions especials sí que es troben de cop, eh? No. Som grans, que no veus que som grans. Ens conservem molt bé, sobretot la Mar. Estem desentrenats. Molt desentrenats. I és que... I Tinder, i posa't, i cap a l'esquerra és una cosa, i maig, i paga diners perquè... Pagues diners? És que hi ha 8 homes per cada dona. Uau. Clar. Sí que com a dona pots triar molt. És un bufet lliure. Com a home arribes que estan tancant, diguéssim. Jo sí, però no es pot explicar. Jo de fet en tinc 2 o 3. Sí? Sí. Una noia em va fer fora, l'altra va tancar el seu gos perquè s'havia cagat al menjador i allò va canviar tota la cita. I l'altra... És que l'altra no, és que digui el que digui serà malament. No ho diràs massa, serà ja. Vull ser mare. No és un herpes. Pot arribar a emocionar. Sí, jo crec que sí. Té el millor d'una comèdia romàntica, però està tan allunyat d'una comèdia romàntica. És com que té el millor i evita el pitjor d'una comèdia romàntica. L'esforç que fan per ser honestos, per ser sincers, per ser transparents... Que és molt bonica. No, és preciosa. És molt bonica, l'obra és molt bonica.